Bueno, pues comencem. Moltes gràcies per participar avui al nostre segon webinar ODG, que es diu, es titula Coronavirus i crisi econòmica, pla de xoc social i pla de recuperació. Tenim el plau de tenir la Yolanda Fresnillo i el Jaime Palomera avui amb nosaltres. Abans de tot, dono la paraula a la Blanca per fer una petita instrucció. I després, així donem també una mica de temps per les persones que arriben tard i després faré una petita instrucció, doncs unes regles, us explico algunes coses més importants del Zoom i després comencem amb les intervencions. Llavors, ara passo la paraula a la meva companya, Blanca Valles. Doncs bona tarda a totes i gràcies per estar aquí aquest segon webinar en confinament, no? Que, com acaba de dir la meva companya, està organitzat per l'Observatori del Deute en la Globalització. Com sabeu, el webinar d'avui porta com a títol Coronavirus i crisi econòmica, pla de xoc social i pla de recuperació. Seguim doncs, avui amb aquest cicle de webinars que tenen la voluntat d'aprofundir en els impactes d'aquesta crisi, veure què hi ha darrere d'aquesta crisi. No, una crisi que inicialment doncs, s'ha visualitzat en l'àmbit sanitari, però que ja està generant greus estralls socials en l'àmbit de les cures, econòmic, polític. A més, evidenciar també, evidentment, la crisi ecològica i fins i tot civilitzatòria. Per tant, veiem que el coronavirus, podem dir que és el símptoma, però que és el sistema, no? El capitalisme, el que veiem com a malaltia. No? I d'alguna manera aquest és el nucli de les sessions que estem proposant per aquest dimarts. Llavors, abans de començar amb el webinar d'avui, volíem fer un petit repàs dels propers webinars que us proposem per les properes setmanes. La setmana que ve, el dimarts 7 d'abril, volem tractar el tema de la financerització en la salut i propostes alternatives i comptarem amb la presència virtual del col·lectiu Audita Sanitat i de la capçalera. El dimarts 14 d'abril, serà sobre gestió emocional per activistes en temps de confinament. Comptarem amb la presència de l'Anna Pujol, de Resilient Cert, una presència virtual, evidentment. El 21 d'abril, si encara continuem confinades i si no el realitzarem igualment, ens acaba de confirmar la seva participació la Yayo Herrero per un webinar sobre lectures ecofeministes sobre els moments de crisi. I per últim, pel 28 d'abril, comptaríem amb la participació de la Simona Levi, d'Xnet, per un webinar sobre seguretat digital en un context d'hipervirtualització. Llavors, com veieu, hem decidit pel dia d'avui posar el seminari o el webinar més aviat a les 6 de la tarda. Hem vist a través dels formularis que moltes de vosaltres teniu preferència per aquest horari i, en principi, les properes setmanes serà així també. I res més, dono pas a la meva companya Nicola per iniciar el webinar en si del dia d'avui. Pues moltes gràcies, Blanca. Ja som 102 participants, molt bé. Llavors, uns apunts ara més tècnics pel bon funcionament de la sessió d'avui. Tema llenguatge, només que ja sabeu que partim del respecte de les llengües territorials. Llavors, les webinars d'ODG normalment estan en català, en castellà. Avui les ponències seran en català. D'acord? I com són moltes, veieu que les càmeres i les micros estan apagades. D'acord? Llavors, la vostra possibilitat d'interactuar avui, teniu dos espais, bàsicament. Teniu el chat, que com ja us he comentat és a baix, on hi ha els tres punts, feu un doble clic sobre una finestra i feu un doble clic sobre el xat IA. Aquest xat és especialment per a nosaltres, no? Per prendre la temperatura de com està anant la reunió i per preguntes tècniques molt concretes a l'equip ODG. Per prendre la temperatura us poso ara el xat, a veure si podeu entrar totes. Doble clic tres punts i doble clic chatear. Us poso el... Ara... Mira, ara no em sota a mi el xat.
són bàsicament els tres, tres més vol dir estic d'acord i tres menys vol dir no estic d'acord. D'acord? Això és més o menys que quan parlen les persones i després en la part més de les preguntes i del debat, no? Llavors així podeu també dir, bueno, el vostre esteu d'acord o no d'acord. L'altre espai és preguntes i respostes, que és igualment, en trobeu en els tres punts, feu un doble clic, i preguntes i respostes, doble clic. I us obre una altra finestra, i aquí podeu apuntar les vostres preguntes per a la Yolanda o per al Jaime. Blanca recull les propostes, llavors no seran respostes directament, sinó la Blanca les recull i després l'última mitja hora ella traslladarà aquestes preguntes en, diguem, en packs, no? Als panelistes. D'acord? Llavors, aquests espais són importants per a vosaltres de poder interactuar, ja que micro i càmera avui no podeu fer servir. I l'últim, que és molt important per a vosaltres, que a dalt, a la dreta, n'hi ha una petita pestanya que posa o vista hablante o vista galeria. Us recomano que poseu vista hablante perquè així veieu tots els que estan fent quan parla, vos veieu les nostres cares. Llavors, vista hablante. I sí, crec que això van ser les coses, bueno, són les coses més importants per saber. Llavors, dit això, em plau presentar-vos avui les nostres ponents. En primer lloc, la Yolanda Fresnio, que és experta en temes de deute, de finances responsables i polítiques públiques. És activista i membre de la plataforma Auditoria Ciutadana del Deute i d'Espais Ecofeministes i treballa al European Network on Debt and Development, Eurodebt. I en tenim el Jaume Palomera, avui amb nosaltres, que és portaveu del Sindicat de Llogaters i Llogateres de Barcelona. És impulsor del Pla de Xoc Social i fundador de l'associació La Hidra. I per part de l'equip ODG, avui tenim la Blanca Baias amb nosaltres, que és investigadora sobre privatitzacions i ecofeminisme i estarà facilitant la ronda de preguntes en la segona part. I en Josep Nolat, que és investigador sobre clima i energia, i farà de backup tècnic, d'acord? Respondrà les vostres preguntes al xat. Jo sóc la Nicola Xera, sóc investigadora sobre financiarització i deute, i amb això passo paraula primer al Jaime, que ens parlarà avui del pla de xoc, i això faig directament la pregunta, no? Al Jaime. Jaime, davant de la crisi social i de cures immediates, com ens podem mobilitzar? Què és el pla de xoc social? No? Quines són les idees centrals i qui n'hi ha darrere? Pues moltes gràcies. Passo paraula. Moltes gràcies a vosaltres per organitzar aquest webinar. La veritat és que és la meva primera experiència de webinar com aquest en context de confinament. És una llàstima no poder veure les cares de les persones que estan aquí ara amb nosaltres, però al mateix temps, no sé, d'alguna manera reconforta poder compartir aquest espai de reflexió una estona conjuntament. Sobre el pla de xoc, ens vam trobar fa un parell de setmanes que la primera resposta a la situació de molta gent era una certa paràlisi. Primer per la incomprensió, no enteníem molt bé què estava passant, no ens fèiem a la idea de la gravetat del problema, segurament no es transmetia la gravetat. A poc a poc ho vam començar a entendre, però d'alguna manera vam entrar en una situació de xoc i és veritat, com ha explicat molt bé Naomi Klein, que quan la ciutadania està en una situació de xoc és quan a vegades perd l'esperit crític i això d'alguna manera facilita que els governs puguin prendre mesures de forma accelerada, que normalment seria molt més difícil prendre, i aquestes mesures a vegades poden ser, diguem-ne, bones pel bé comú i a vegades poden ser molt negatives i perilloses. Aleshores, ens vam trobar amb aquesta situació i algunes persones de sindicats de l'habitatge i del món laboral, del treball, vam plantejar-nos que no podia tornar a passar el que va passar l'any 2008,
I és que la crisi no només va agafar tothom molt desprevingut, sinó que les organitzacions socials no van bastir una resposta comuna a la crisi. Aquesta va ser una mica la nostra lectura interna, que no es podia tornar a repetir aquesta falta de resposta col·lectiva. I la veritat és que a mi personalment m'ha sorprès la velocitat amb la qual, de forma virtual, ens hem aliat organitzacions de tot tipus. Sindicats del treball, tot el moviment per l'habitatge, organitzacions feministes, antiracistes, també el món de l'ecologisme i organitzacions socials de tota mena, l'economia social i solidària. Ràpidament tothom va entendre, segurament perquè l'experiència recent del 2008 està, com dic, és recent i està molt a prop, que no podíem tornar a repetir els errors i que calia enviar un missatge molt clar al govern de l'Estat en forma d'exigència de pla de rescat social. Li van voler dir pla de xoc social. Com plantejava la Nicola, la idea d'aquest pla de xoc és posar les cures i la vida al centre. Sabem que l'última crisi es va prioritzar el rescat dels interessos del capital privat, sobretot de la banca, i per això vam dir que aquesta vegada la crisi havia d'estar, d'alguna manera, atravessada per un esperit de rescat social. Aleshores, ens va sorprendre la facilitat amb la qual ens vam aliar amb molts col·lectius, però al mateix temps tot ha estat un repte perquè tot ho hem fet, com ho estem fent ara, de forma virtual. I d'entrada, jo aquí el que intentaré és resumir una mica quins són els elements, el pal de paller, d'alguna manera, del pla de xoc, tot i que segur em deixaré moltíssimes coses fora. El primer que vam plantejar és que s'havia de reforçar la sanitat pública, garantint la universalitat de la cobertura sanitària en un moment de màxima pressió, i que en aquest sentit era molt important intervenir la sanitat privada. Però intervenir la sanitat privada no significa posar els recursos de la sanitat privada a disposició del sistema universal perquè després ens passin la factura, sinó que es considerava i es considera que aquests recursos privats s'han de posar al servei de l'interès general i de la salut pública, dotant-nos de tots els recursos necessaris, que ara mateix són tots, i que això no es podia traduir en una factura milionària de les empreses sanitàries privades que provoqués noves retallades després de l'emergència. I aquest segueix sent un terreny i un camp de batalla. No hem d'oblidar que hi ha un percentatge molt important de la sanitat privada que financem amb ajudes públiques i, per tant, d'alguna manera, ja estan en deute amb allò públic i, per tant, hem d'evitar que la sanitat privada parasiti els recursos públics en un moment en què són encara més necessaris que mai. També, evidentment, hi ha mesures que tenen a veure amb la protecció i els drets de totes les treballadores i treballadors sanitaris. No hi entraré perquè em quedaria sense temps. Passaré a un segon element que va ser una mica el que va formar part de la primera sortida pública d'aquesta campanya del Pla de Xoc, que va ser la qüestió del treball. El treball i la vida, no? La vida més enllà de la salut entesa com la lluita contra el virus, la salut entesa com el benestar comú, el benestar col·lectiu. El primer que hem plantejat, i segueix sent també un camp de batalla, és que tots els acomiadaments que s'estan produint, els famosos ERTOs, aquests acomiadaments temporals que s'estan utilitzant tant, no siguin finançats per l'erari. I, a més, també que es diferenciï a les petites empreses d'aquelles grans empreses que han declarat enormes beneficis i que, per tant, no queda clarament justificat que hagin de mereixer ajudes de cap mena i que, a més, es faci a càrrec de l'erari. És a dir, ara mateix ens trobem amb que les mesures aprovades pel govern fins al moment es basen en un augment enorme de la despesa pública i al mateix temps l'exoneració del pagament d'impostos. És a dir, estem parlant de que ja s'està produint ara un minvament d'ingressos
molt fort i amb un sistema fiscal que ja és regressiu. Ja veníem d'un sistema que era fortament regressiu. Aleshores, el que ara mateix el repte que tenim, i és un risc molt gran, és que aquests enormes rescats al sistema empresarial es tradueixin en que la caixa de la Seguretat Social en poc temps es vegi en una situació límit. És a dir, aquests milers d'expedients de regulació temporal d'ocupació poden fàcilment buidar la caixa de Seguretat Social únicament, en el fons, per a protegir els beneficis de les grans empreses privades. O sigui, estem parlant de que centenars de milers de sous i de cotitzacions socials han de ser sufragades amb diners públics fins ara, fins a l'actualitat, sense gairebé condicions ni contrapartides. I això és un problema molt important, perquè si una cosa va passar l'any 2008, amb la crisi global que es va desencadenar, és que el rescat al sector bancari va desplaçar un problema de deute privat al sector públic. I això no es pot tornar a repetir, tot i que estem en camí. Per tant, és molt important que la resposta sigui més forta i inclús més contundent del que ho ha estat ara per part de la ciutadania. I al mateix temps, aquí hi ha un tema fonamental, i és que el sistema financer, la banca, també ha d'anar assumint que haurà de tenir pèrdues econòmiques i no hem d'oblidar que encara estem pagant un rescat social que ascendeix a 65.000 milions d'euros i hem de tenir en compte que en els últims anys, especialment, mireu, només l'any 2019, la banca ha declarat beneficis de més de 23.000 milions d'euros. Per tant, amb aquests beneficis declarats, la banca de ben segur, com diuen por ahí, puede arrimar el hombro i assumir una part important de les pèrdues econòmiques. No ha de ser l'Estat i, en definitiva, la ciutadania, el conjunt de la ciutadania, la que assumim els costos del rescat. Parlem també de la mateixa manera de les empreses de l'IBEX 35 i altres grans empreses que han tingut enormes beneficis i que fins ara no estan assumint la seva part del cost d'aquesta crisi. Al mateix temps veiem com hi ha una ofensiva constant des de certs àmbits mediàtics per sacralitzar segons quines figures. Podem parlar, per exemple, d'Amancio Ortega, que darrerament ha sortit als mitjans. Se n'ha parlat, no?, de com Amancio Ortega fa donacions. Amancio Ortega no ha de fer donacions. Amancio Ortega i Inditex el que ha de fer és pagar els impostos que està deixant de pagar gràcies al sistema fiscal tan beneficiós per a les grans empreses que tenim. I, per una altra banda, també en aquest àmbit del treball i del manteniment de la vida i del benestar comú, cal tenir en compte que hi ha moltíssima gent que no s'està beneficiant de cap d'aquests ERTOs, d'aquests acomiadaments, aquests beneficis, entre cometes, vinculats amb els acomiadaments empresarials. Parlem, per exemple, dels autònoms, treballadors per compte d'altri precaris, l'economia informal, l'economia submergida, l'economia social i solidària. Cal pensar per tots aquests àmbits en una renda bàsica de quarantena, que és el que venim proposant des de fa temps. Que tothom tingui garantit uns ingressos mínims per accedir, garantir la vida i la dignitat de la gent. I, a més, que això es faci sense importar la nacionalitat de les persones, sense mirar el DNI, sense mirar el gènere, etcètera, etcètera. En aquest sentit, estem avançant perquè sembla que la setmana que ve s'aprovarà algun tipus d'ingrés mínim vital. No és una renda bàsica de quarantena, no és exactament el que proposem. Es parla d'un ingrés mínim complementari per segons quins segments socials, però, evidentment, si això s'està plantejant al Consell de Ministres és per la pressió social que hi ha hagut i, per tant, també hem de posar en valor aquells àmbits en els quals estem avançant. I, finalment, hi ha un altre àmbit, segurament és el tema que per recorregut conec i coneixem algunes més, que és el de l'habitatge. En el terreny de l'habitatge també hem d'evitar repetir els errors i hem de posar al centre els drets fonamentals, el dret a l'habitatge. Ara que ens obliguen o que ens obliguem per responsabilitat col·lectiva a confinar-nos per no estendre el virus, per fer disminuir el ritme de contagi, hem de tenir en compte
que al mateix temps milions de persones a les quals se'ls està demanant que es confinin i que estan deixant d'ingressar diners, se'ls està exigint que segueixin pagant la hipoteca i el lloguer com si aquí no hagués passat res. Amb el lloguer tenim un problema especialment greu. Parlaré de Catalunya. A Catalunya hi ha 2 milions de persones que viuen en cases de lloguer. Els seus ingressos i la seva situació socioeconòmica està, en general, per sota de la mitja, la realitat socioeconòmica de les persones que viuen de lloguer, d'aquests 2 milions de persones, i ens trobem que, a pesar de que l'economia productiva està implosionant, de que els ingressos de les famílies estan caient cada cop més ràpid, en alguns casos han desaparegut aquests ingressos, ens trobem, com dic, que igualment es segueix exigint que la gent pagui el mateix lloguer que pagava fins ara, com si encara estiguéssim en un context de bombolla de preus del lloguer. Davant d'això, clar, no puc evitar no parlar del que s'ha aprovat en el Consell de Ministres fa una hora, que també té a veure en bona mesura amb el que venim exigint, és a dir, el que ha aprovat el Consell de Ministres respon, del govern de l'Estat, respon en bona mesura allò que venim demanant. Per una banda, hem aconseguit que els desnonaments quedin paralitzats fins a finals de setembre, i això és important. És veritat que bastants països europeus ja han aprovat aquesta mesura, i és veritat també que segurament per motius de confinament i de restricció a la mobilitat, és lògic que, de fet, els desnonaments no es podrien produir igualment, però és important que els jutjats tinguin molt clar que no poden desnonar fins a setembre, però seguim deixant fora el principal problema que tenim ara, insisteixo, és que milions de persones es veuen obligades a seguir pagant rendes immobiliàries al mateix nivell, al mateix preu que venien fent fins ara, però els seus ingressos ja estan disminuint i segurament disminuiran més en els pròxims mesos. La resposta, i en aquest sentit hi ha un bloqueig molt fort a l'Estat, la resposta de l'Estat, sobretot dels ministeris econòmics, d'Economia, Hisenda i Transports, és que els lloguers s'han de seguir pagant i que qui ha de fer l'esforç, tot i que no ho han dit així, que qui ha de fer l'esforç són les famílies que paguen lloguers. I la solució que s'ha pres, extremadament perillosa i econòmicament també irracional, per no dir que és injusta, és que les famílies s'endeutin. L'Estat, amb el sistema privat, obrirà una línia de crèdit, de microcrèdits, perquè les famílies paguin el lloguer endeutant-se. Què vol dir això? Doncs que simplement s'aplaça el problema. Però, clar, el que estem dient és que si les famílies, les persones, deixen d'ingressar uns diners, aquests diners no tornaran. Són diners, entre cometes, perduts. Per tant, si no ho poden pagar ara, tampoc ho podran pagar en un futur. I no té cap mena de sentit prioritzar que es cobrin els lloguers a nivell, a preus de bombolla, quan estem en una situació de crisi econòmica forta. I, de fet, aquí ens trobem amb un problema ideològic. Se'ns ha dit moltíssim des del govern, sobretot des del Ministeri de Transports, del qual depèn la competència d'habitatge, que la realitat dels arrendadors a l'Estat espanyol és que molts d'ells parlen de centenars de milers, inclús hi ha qui diu que 1,5 milió de petits arrendadors depenen del cobrament del lloguer per menjar, per arribar a fi de mes. I el que se'ns diu és, si el llogater deixa de pagar o paga menys, aleshores es posa en risc a l'arrendador. Però aquesta dada, dic que és ideològica, perquè la enquesta de condicions de vida és molt clara respecte a la realitat dels arrendadors a l'Estat espanyol. I la realitat és aquesta. De mitja, les persones que tenen habitatges en lloguer, propietaris que tenen habitatges en lloguer, de mitja ingressen 38.000 euros a l'any, sense comptar allò que ingressen per lloguer. És a dir, si deixem a part el que cobren per lloguer, les llars que tenen pisos en propietat i en lloguer, de mitjana cobren 38.000 euros a l'any. Per tant, la realitat d'aquelles persones que es veuran afectades i que perquè el lloguer o el cobrament del lloguer és el seu principal mitjà de subsistència és una realitat estadísticament marginal. Què hem dit?
que se suspenguin els pagaments del lloguer per totes aquelles persones afectades per la crisi o que es donin reduccions proporcionals a la reducció dels seus ingressos i que si això afecta a petits arrendadors que depenen del cobrament d'aquell lloguer per arribar a fi de mes, doncs que aleshores sí, l'Estat doni ajudes a aquests petits arrendadors. Però la lògica de l'Estat és inversa, és la inversa. El que ens estan dient és que cal seguir pagant els lloguers al mateix preu que es venia fent fins ara, aquesta és la prioritat. Qui ha de fer l'esforç són les famílies que viuen de lloguer endeutant-se i, finalment, el que diuen és si les famílies que viuen de lloguer no poden retornar aquest deute o part d'aquest deute, ho acabarem pagant entre totes i tots, les persones que estem avui aquí també, amb diner públic acabarem rescatant, o sigui, acabarem pagant aquests lloguers que no puguin pagar aquestes persones endeutades. És una mesura que no només és injusta, sinó que és econòmicament irracional, perquè no hi ha cap raó que expliqui que amb diner públic haguem de pagar els lloguers d'actors privats que cobren rendes immobiliàries i tampoc té cap sentit, insisteixo, ja no des d'un punt de vista de justícia fiscal, sinó des d'un punt de vista de racionalitat econòmica, endeutar a milions de persones que, com sabem, és una manera de llastrar la sortida d'aquesta crisi, perquè aquestes persones, quan en principi ens puguem començar a recuperar, ja veurem de quina manera, d'aquest context, d'aquesta situació, es trobaran que han de destinar bona part del que ingressin a retornar aquests deutes. En definitiva, les mesures que està prenent l'Estat estan influïdes per motius fortament ideològics i també, evidentment, no només ideològics, sinó per la pressió que estan fent des de la banca i des de l'IBEX, els grans fons d'inversió privada, que aquests sí no es volen ajustar el cinturó. L'economia real està paralitzada, però l'economia immobiliària, que és central pel sistema català i de l'Estat espanyol, l'economia immobiliària, com dic, no ha acceptat, no ha assumit aquesta realitat i pretén seguir garantint els mateixos beneficis que tenia fins ara. I crec que fins aquí és una mica el resum d'algun dels aspectes que estem treballant des del pla de xoc. Segurament no, de ben segur n'hi ha molts més, però crec que segurament podem comentar-los si voleu després. Val. Moltíssimes gràcies, Jaime. Només, com es pot adherir al pla de xoc social? Que igual podries afegir això i ja... Clar. Gràcies. Bé, doncs amb el pla de xoc funcionem amb grups de Telegram, amb correus, però sobretot avui en dia sembla que els grups de Telegram és la telegramocràcia que ens estem imposant i és una de les maneres de funcionar del pla de xoc. I també, evidentment, per videoconferència, com estem fent ara. Els grups de pla de xoc estan funcionant molt bé. He oblidat comentar, que això ja té a veure amb els aspectes organitzatius, que hi ha una dimensió territorial. Vam començar parlant a nivell estatal amb diferents organitzacions, però ara ja tenim, diguem-ne, seccions territorials. Hi ha una catalana, hi ha una a Madrid, i n'hi ha d'altres, que també necessiten d'idees i de persones que tinguin ganes de treballar. He oblidat dir també que a nivell d'acció, evidentment, com que no podem sortir al carrer, bona part de l'acció es fa escrivint, pensant a través de les idees, generant anàlisi i crítica, que és molt important, i també a les xarxes a través de la pressió digital i a través dels mitjans de comunicació tradicionals, que encara que sembli que no, és una manera d'incidir i us asseguro, us ho puc ben assegurar, que bona part de les mesures progressistes o de caire on hi ha una major justícia fiscal i redistributiva que ha pres el govern són la conseqüència de la pressió que s'ha fet des de la ciutadania. I hem de posar en valor les coses bones que s'han aconseguit. Molt bé. Llavors, moltíssimes gràcies. Només aquí un apunt, perquè estem a 30 minuts i han arribat més persones. Som ara 124 participants. Els que han arribat tard i no han escoltat les instruccions més importants sobre el Zoom, estem recollint preguntes als panelistes en l'opció on veu els tres punts a baix, doble clic, i doble clic, preguntes i respostes.
ja hem arribat quatre preguntes, però podeu fer-ne més. És el lloc on podeu participar fent preguntes directament al Jaime o després a la Yolanda, d'acord? I si teniu algun dubte específic tècnic o si voleu donar el vostre acord, estic d'acord o no estic d'acord, amb els símbols de tres més o tres menors, val? Al xat. Per prendre una mica la temperatura de com esteu, si va tot bé la sessió d'avui. Llavors, això són com les punts més importants i a dalt a la dreta podeu posar vista blanca o vista galeria. Recomano posar vista blanca i si ara veieu la Yolanda quan parla. D'acord? Llavors, moltes gràcies, Jaime. Passo ara paraula a la Yolanda Fresnillo, que és... que és experta en macroeconomia, com ja havia presentat, no? És moltes coses. treballa al European Network on Debt and Development, Eurodat, és membre de la plataforma Auditoria Ciutadana del Deute i Espais Ecofeministes. I Yolanda, les preguntes per tu avui són si ens podries donar les idees més importants de les dinàmiques i problemes i riscos macroeconòmics darrere d'aquesta crisi del Covid-19 i com podria ser un model econòmic social al llarg termini. No? Anem ara, que el Jaime s'ha explicat molt bé com a estratègies directament al curt termini, és un xoc, no? Un plan de xoc, i ara anem més en l'anàlisi i en mirar alternatives al llarg termini. Quines podrien ser les polítiques que hauríem d'aplicar per canviar aquest model? Llavors passo ara paraula a la Yolanda. Endavant, Yolanda. Va, molt bé, moltes gràcies. Primer de tot, agraïm molt a l'ODG muntar aquests webinars. La veritat és que el de la setmana passada va ser molt interessant i de moment aquest ho està sent, espero no espatllar la dinàmica. I gràcies a totes per ser-hi, no? 124 persones impressiona bastant. Intentaré respondre a les dues preguntes. M'he preparat una presentació que us la posaré en la pantalla. La presentació és bastant llarga, us la passarem després i té alguns enllaços, ho dic perquè per algunes coses passaré molt ràpid perquè si no em donarà temps a fer-ho tot o a parlar de la banda d'alternatives. A més, he vist que algunes persones heu enviat preguntes abans i diverses d'aquestes preguntes eren focalitzem-nos més en les alternatives i en les propostes que en l'anàlisi, però per poder anar cap a les propostes és important fer primer aquest anàlisi, no?, d'aquests riscos macroeconòmics que deia la Nicola. I Nicola, avisa'm quan em passi de temps perquè tinc tendència a allargar-me molt, no? Només em sap greu, però hauria d'interrompir-te, d'acord, Yolanda? Vale. Sí, cap problema. Ok, d'acord. Pues... Doncs, si aconsegueixo compartir la pantalla, insisteixo, aquesta presentació, que espero que estigueu veient, us la passaré. I la idea és parlar més d'això, no? D'aquest llarg termini, d'aquest pla de recuperació. Però per poder dibuixar aquest futur, per mi és important mirar una mica enrere, no? Ja quan va començar a veure's l'impacte del Covid-19, de la crisi del coronavirus, algunes persones van començar a posar focus en dir... cuidado, perquè ara diguem, tot es dibuixarà com si fos un impacte d'aquest virus, del confinament, que efectivament té un impacte econòmic molt gros, però hem de tenir en compte que partim d'una situació ja de crisi de sobreproducció que s'arrossega des de bastant abans de la crisi del 2008. De fet, hi ha molts analistes que ho situen a finals de la crisi dels anys 70, i que s'aborda aquesta sobreproducció a través d'estratègies neoliberals, de la globalització i de la financiarització. No entraré en això perquè seria ja tot els 20 minuts que tinc parlant d'aquest tema, però és important tenir-ho en compte. Tenir també en compte que la recuperació de la crisi del 2008, la recuperació, i com veieu entre cometes,
per part dels poders econòmics, les classes populars no ens hem recuperat, òbviament, es fa en base a més financiarització, és a dir, a més deute, no? I es manté aquesta situació de crisi social i crisi de cures, òbviament de crisi ambiental i emergència climàtica. Jo us recomano que, si no ho vau estar, que mireu el webinar del Lluís González de la setmana passada, molt interessant, sobre més centrat en aquest tema, i una crisi democràtica on destaca també aquest creixement de l'extrema dreta. Aquests punts segurament podrien ser més, aquests són els que jo he destacat, però els he destacat perquè són riscos que la crisi del Covid-19 o la crisi econòmica que agreuja aquesta pandèmia, diguem, poden fer més amplis, no? La situació a finals de 2019 era que teníem un endeutament, diguem, sense precedents històrics en temps de pau. És a dir, l'únic moment de major endeutament públic és just després de la Segona Guerra Mundial. I en aquestes circumstàncies el deute és elevat tant a nivell de deute públic com a nivell d'empreses no financeres, com a nivell de bancs, com a nivell de llars. És a dir, que mai s'havia donat en la història recent una situació d'endeutament tan elevat en tots els sectors, és a dir, no només en un sector, arreu del món, i que crec que aquest creixement del deute ha sigut més ràpid que en crisis anteriors, no? Això no només ho diem les friquis del deute com jo, que anem mirant, no?, com evoluciona aquest deute a nivell global, sinó que també ho està dient el Banc Mundial, el Fons Monetari Internacional, i ho estaven dient abans de la crisi. Jo avui parlaré molt del nivell global i ho faig perquè últimament estic treballant molt aquest tema, però també perquè em preocupa molt l'impacte no només a casa nostra, sinó també als països del sud, no?, als països empobrits, on el nivell de deute públic ja era molt elevat abans de la crisi del Covid-19, on aquesta pandèmia comença a afectar de forma molt greu, especialment a Amèrica Llatina, a Àfrica i alguns països d'Àsia Central, a la Índia també. I aquesta és una situació que també ens hauria de preocupar, com veurem més endavant, no? Com us deia, no? Als països del sud hi havia aquest deute molt elevat que ja estava, de fet, afectant a la capacitat dels països per proveir serveis públics i, per exemple, els serveis sanitaris a molts dels països del sud han rebut retallades en els últims anys a causa d'aquest increment del deute. Hi ha països com Argentina, Equador, el Líban, Turquia, Egipte, que estaven en situacions de crisi de deute, diguem, ja entrant en suspensió d'alguns pagaments, a vegades parcials, però Equador, per exemple, la setmana passada va suspendre un pagament de deute que tenia a nivell públic. A Europa també hi ha uns nivells de deute molt elevats a nivell públic, a nivell de deute corporatiu, és a dir, les empreses tenen deutes sense precedents. Es dona el fenomen aquest de les empreses zombi. Les empreses zombi són, és un concepte que sembla ser que els economistes utilitzen, i són empreses que els seus beneficis només aconsegueixen cobrir les despeses financeres, és a dir, pagar els interessos dels seus deutes. El número d'empreses zombis ha anat creixent en els últims anys, i, per exemple, el Fons Monetari Internacional i el Banc d'Espanya, van emetre un informe el mes de gener, aquest any, dient que preocupava molt l'augment d'empreses zombi a l'estat espanyol. I, òbviament, a finals de 2019, diferents mitjans financers, institucions financeres com l'FMI, que per mi no és un referent, però diguem, per dir que no érem només les persones crítiques que alertàvem d'això, s'estava parlant d'aquesta possible crisi financera o crisi econòmica que es podia desencadenar amb algun tipus de xoc imprevist. Òbviament, a l'FMI ni ningú s'esperava que aquest xoc fos tan enorme com el que està generant la pandèmia del Covid-19, no?
Perdoneu si vaig una mica ràpid, però són moltes coses que us vull, compartir. En aquestes circumstàncies, diguem, d'elevat endeutament i ja certa desacceleració econòmica, de nivells de productivitat que no assolien els nivells esperats, diguem, pels mercats financers, i, òbviament, de crisi social, doncs es dona aquesta pandèmia, no? La crisi sanitària i la crisi del Covid-19 provoca diferents tipus d'impactes. El principal i del que més es parla és l'impacte directe del confinament, no? El tancament d'empreses, fàbriques, comerços, turisme, construcció, fins i tot el sector immobiliari està sent molt afectat a nivell global per al confinament, serveis a les persones, i aquest impacte directe és el que genera, diguem, l'increment de l'atur, com veurem després, no només a casa nostra, sinó a nivell global, i aquesta manca de recursos per les famílies i per les persones per fer front, com explicava el Jaime, a despeses tan bàsiques com la del lloguer, no? Però, a més, hi ha altres impactes que generen més indirectes, potser, com, per exemple, aquest trencament de la cadena global de producció, no? Que es va veure, sobretot, al principi, quan la crisi bàsicament afectava a Xina i al sud-est asiàtic, no? Com els subministraments de mercaderies quedaven tallats, no? I es veia l'impacte que tenia en la indústria automobilística, per exemple, a Catalunya, a Nissan o la SEAT, que ja estaven dient que no els arribaven els subministres per seguir fabricant, no? Aquest trencament de la cadena global de producció segueix, diguem, hi ha una aturada bastant forta del comerç internacional, que també veurem com afecta més també als països del sud i no només a casa nostra, no? El sector turístic, el turisme a nivell global, abans del Covid-19 era la segona economia global a nivell de generació de PIB. El producte interior brut, òbviament, no és un bon indicador econòmic perquè no contempla ni les externalitats ambientals ni el treball no remunerat de les dones, però bueno, el podem fer servir per veure quin és el pes d'un sector com el turístic, i diguem que només tenia per endavant, per sobre, diguem, el sector del petroli, del qual en depèn moltíssim. Bueno, doncs el sector turístic, òbviament, pateix una frenada en sec, i, per exemple, la UNCTAD de Nacions Unides o la OCDE estan dient que les pèrdues en el sector turístic seran especialment importants i serà especialment difícil de recuperar. Hem de pensar que no només hi ha un impacte durant el confinament, sinó que costarà molt que la gent torni a viatjar. No és que jo vulgui que la gent torni a viatjar, però diguem, des d'un punt de vista del sistema capitalista, òbviament, després d'una crisi com la del Covid, on a més hi haurà pèrdues de llocs de treball, on hi haurà pèrdua de poder adquisitiu per part de les classes treballadores, un sector com el turístic patirà molt i no es recuperarà ràpidament per molt que el capitalisme volgués que es recuperés aquest sector. A més, veurem caigudes d'empreses d'aerolínies i de grans empreses turístiques, i malauradament probablement veurem rescats públics d'aquestes empreses. Tot això produeix una caiguda a nivell global de la demanda, del consum, que juntament amb la caiguda de preus del petroli i de les matèries primeres afecta molt els països exportadors, i estic pensant sobretot en països, per exemple, d'Àfrica subsahariana o d'Amèrica Llatina, que depenen de l'exportació de minerals, de coure, de petroli per sobreviure, no per créixer econòmicament, sinó per sobreviure. Es donarà també una reducció de les remeses de la població migrant, que també afectarà sobretot aquests països. I després hi ha un impacte, diguem, del pànic dels mercats en aquesta economia hiperfinanciaritzada on tot depèn de la volatilitat dels inversors. Doncs aquesta fuga de capitals, tancament d'aixeta d'inversions, tancament d'aixeta de préstecs, afectarà fortament a diferents economies, inclosa la nostra, no? Perquè veieu en aquesta pantalla, en el gràfic, la línia verd
flux, diguem, és la, per entendre'ns, la fuga de capitals i d'inversió de les principals economies emergents, de països emergents. I veieu com és molt més forta que el que va passar a la crisi financera de 2008 o altres crisis o altres moments, diguem, de pànic financer que hi ha hagut des d'aleshores, no? Això què vol dir? Això vol dir que països com Argentina o Ghana o Egipte, que han de fer front al pagament dels seus deutes i han de seguir, diguem, endeutant-se per fer front a les necessitats de la pròpia pandèmia, no tindran accés a aquests mercats financers. És a dir, el mercat no els seguirà prestant, no hi haurà inversió cap a aquests països i probablement es trobaran en una situació de bloqueig si no és que hi ha una reacció pública a nivell global cap a aquests països, no? També està havent-hi una caiguda dels valors de les monedes, una depreciació de les monedes. Això vol dir que si tu tens un deute en dòlars i l'has de pagar en dòlars i la teva moneda perd valor, doncs aquest deute costa molt més de pagar, no? És una situació similar però molt multiplicada al que van fer front als països del sud a finals dels anys 70 i principis dels anys 80, no? I també les matèries primeres estan caient molt els seus preus i els països que depenen de l'exportació d'aquestes matèries primeres, posava l'exemple del coure o de la soja, doncs també tindran una reducció dels seus ingressos. En aquesta presentació veureu que he posat com diversos enllaços, i aquí hi ha un enllaç a un informe molt interessant que va treure ahir la UNCTAD, que hi ha bastantes dades sobre aquests impactes, si us interessa, no? En definitiva, ens trobarem en una situació bastant terrible, per posar-hi algun adjectiu, on serà i és necessari un increment de la despesa per fer front a les despeses sanitàries, però també a les despeses humanitàries, una reducció dels ingressos, i això vol dir més endeutament i més car, perquè serà més car endeutar-se per l'augment de les primes de risc. Les operacions del Banc Central Europeu pretenien o pretenen mantenir aquestes primes de risc a un nivell més baix, però és possible que això no sigui suficient a nivell europeu, però sobretot a nivell de països emergents i països del sud, doncs, òbviament no tindrà cap efecte, no? Es donarà una situació de països que hauran de deixar de pagar el deute i en aquest sentit serà necessari preveure àmplies cancel·lacions del deute. No ha sortit massa en els mitjans d'aquí, però de forma, no sé, inesperada, el Banc Mundial i el Fons Monetari Internacional van treure un comunicat la setmana passada dient que cal fer cancel·lacions de deute, la qual és com un símptoma de la gravetat de la situació, no? A Europa els paquets d'estímuls s'estan articulant en base a nou endeutament, que serà necessari però difícilment serà suficient, i caldran altres polítiques monetàries, diguem, per fer front a aquesta situació, no? Iolanda? Sí. Ja? Bueno, uns 5 minuts. Vale. Pues sí, vaig si, a les, si podries vaig a, anar... Sí, vaig a les alternatives, vale? Simplement... Us recomano molt l'article d'avui del Xavier Aldeco a La Vanguardia, que parla una mica de la situació d'Àfrica subsahariana. ¿Vale? No puc d'això. I en quant als impactes socials, i amb això ja acabo, l'Organització Internacional del Treball ha calculat que l'impacte serà d'entre 5,3 i 24 milions de persones aturades, a banda de entre 8,8 i 35 milions de més de treballadores pobres. Per tant, la situació a nivell global, això que estem veient a casa nostra, es donarà també a nivell global, i a les quals s'han d'afegir els 2.000 milions de persones que treballen en el sector informal arreu del món i que, si s'han de veure confinades, doncs no tindran manera d'accedir a subsistència, no? I, òbviament, el virus visualitza també la crisi de cures i l'impacte sobre el treball que assumeixen bàsicament les dones en cures i reproducció. Aquí teniu l'enllaç de recursos sobre impactes de gènere del Covid-19, interessantíssim. Vull dir que si teniu ganes d'aprofundir en aquest tema,
ho fem després. Alternatives. Què fer davant d'aquesta catàstrofe? És bastant depriment, jo cada dia em deprimeixo molt davant d'aquesta situació, però què podem fer? Jo crec que hem de recuperar molt aquest pensar global però actuar local. És a dir, no hem de pensar que el virus i la crisi econòmica és una cosa només de casa nostra, sinó que, com he dit, té uns impactes a nivell global. Si no abordem aquests impactes a nivell global, això seguirà venint a casa nostra i no podrem abordar una resolució. El camí passa, per mi, per construir una nova economia basada en les sobiranies, en la sobirania reproductiva, en la democràcia radical, en aprofundir en el municipalisme, però també en l'internacionalisme i la solidaritat entre els pobles. Òbviament, una economia més relocalitzada, de circuit curt, i ara veurem una mica com podem donar suport a això. La defensa de l'ús públic, però també d'allò comunitari. I, òbviament, un marc ecofeminista. No? Com fem això? Algunes idees. No? En primer lloc, en quant a les polítiques públiques, no? Pues polítiques fiscals expansives, és a dir, pressionar perquè es passi d'aquesta renda mínima que comentava el Jaime, que s'està estudiant, a realment una renda bàsica. No? És a dir, semblarà que amb aquesta renda mínima ja tindrem suficient, però s'ha de pressionar perquè això es converteixi en una renda bàsica i argumentar la importància d'aquesta renda bàsica universal. Mai ho hem tingut més fàcil per donar arguments davant d'això. No? Òbviament, la defensa dels serveis públics, però no quedar-nos només en la defensa de la sanitat pública, sinó argumentar per què hem d'anar molt més enllà en els serveis bàsics universal de qualitat i en perspectiva de gènere. Això vol dir atenció sanitària a tothom, recuperació, que vol dir renacionalització de les empreses sanitàries, dels serveis sanitaris privatitzats, però vol dir també educació pública i gratuïta de zero a universitari, diguem, per a tothom. No? Plantejar-nos quin model de suport per part de l'Estat necessitem per fer una democratització de les cures. I en aquest sentit, per exemple, el moviment feminista al País Basc ha creat, ara en temps de confinament, una taula per pensar quin sistema de democratització de les cures, especialment pensant en la gent gran. No? L'actual crisi posa en evidència la precarietat del sistema d'atenció a la gent gran i a la dependència. I, per tant, també és una oportunitat per debatre i posar sobre la taula la necessitat de nous models de cures a les persones dependents i a la infància. No? Hi ha mesures que són les que sempre hem estat demanant, com una fiscalitat més progressiva i lluita contra el frau i la il·lusió fiscal, però això és absolutament necessari en un moment en què necessitarem gastar més, no? No serà possible evitar l'endeutament, però podem definir sistemes d'endeutament responsable i més transparent i, òbviament, evitar que aquests recursos públics s'entrin per rescatar els poderosos. No? En quant al nou model econòmic, i perdona, vaig molt ràpid, bueno, pensar quina economia necessitem de circuit curt. Cap problema, d'acord? Que és molt important el que estàs parlant ara i llavors tu amb la tranquil·litat acaba així. No et preocupis. Bueno, deia, no?, que cal que aprofitem que és més evident que mai les mancances del sistema econòmic que tenim per replantejar aquest model de desenvolupament. No? En aquest sentit, aquesta economia de circuit curt, és a dir, que no depengui tant dels mercats internacionals, el que es parla molt aquests dies, no?, de revertir la globalització, passa per construir un sistema, un model industrial, agrícola, de serveis, més autocentrat i que suposi el model rentista, no?, d'inversors internacionals que venen, posen diners i esperen una rendibilitat sense importar-los què es produeix o quin és el servei que es dona. Hem de posar la centralitat precisament en això, no? Què es produeix, com es produeix, en quines condicions i quins serveis s'estan donant. No?
En aquest sentit, és necessari posar sobre la taula la nacionalització o la municipalització de sectors productius estratègics claus, l'energia, abans deia també la sanitat, no? I altres sectors. El replantejament del sector industrial i la política energètica no només per fer front a les necessitats més bàsiques de la població en aquest procés, diguem, de recentralització, sinó també per fer front a l'emergència climàtica. En aquest sentit, no comprar les propostes del Green New Deal, no? De que la inversió verda ens salvarà de l'emergència climàtica, però sí cal una transició industrial i energètica cap a un model més sostenible. No? Crec que és important que vinculem el que ens està passant amb el que ens pot arribar a passar si el col·lapse climàtic arriba al punt on diguem, els científics ens diuen que pot arribar si seguim com fins ara. No? I que, per tant, aprofitem això per dir bueno, això és el que pot seguir passant davant de l'emergència climàtica, per tant, cal aquest replantejament profund. Òbviament, també replantejar el sistema financer i això passa per construir una banca pública i donar suport com a consumidores a la banca cooperativa al servei d'aquesta economia productiva, d'aquest nou model de desenvolupament. I per què no plantejar alternatives monetàries? Ara mateix plantejar sortir de l'euro pot semblar una mica boig. Jo crec que s'ha de posar sobre la taula la ineficàcia i la ineficiència del sistema euro i de la Unió Europea davant d'aquesta situació. Però més enllà d'això, també plantejar diguem, l'utilitat de monedes locals o quasi monedes en aquestes circumstàncies, com va passar, per exemple, a Argentina després de la crisi del 2001. No? I també, doncs, per què no poder plantejar des del confinament i davant de la violació dels drets laborals que està havent-hi de forma bastant massiva, doncs un nou estatut de les treballadores. No? Cal també, com a persones, com a comunitats, no només des de l'Estat, no? Un pla per la reconstrucció des d'allò popular. I en aquest sentit, no només esperar que el suport a l'economia local vingui des d'allò públic, sinó també com a consumidores. No? Trencar amb les economies de plataforma, trencar amb els Amazons, amb els Globos, que són els que guanyen amb aquesta situació a base d'explotació laboral i de posar en risc la vida dels seus treballadors i treballadores. No? I en aquest sentit, plantejar-nos que a l'economia social i solidària li cal un canvi d'escala per ser realment alternativa. I en aquest sentit, doncs, cal finançament molt important per poder proveir aquest canvi d'escala. No? El suport que s'està circulant molt aquests dies a, per exemple, els productors agroecològics no és possible sense una infraestructura que no té per què ser pública, que també pot ser una infraestructura, diguem, popular, com COP57, per exemple, que doni suport en aquests sectors. No? Una agenda per la desmercantilització, això ho copio d'uns companys amb els que parlàvem ahir, que també és el moment on tothom està plantejant la importància dels serveis públics, plantejar la reversió de les privatitzacions, externalitzacions i, per tant, la reinternalització d'aquests serveis bàsics. No? Però també aprofundir en propostes de gestió públic comunitàries d'alguns serveis, és a dir, posar innovació en com podem gestionar aquests serveis, no? Aquests serveis públics. I insistir en la qüestió de la democratització de les cures. I finalment, per acabar, com ho fem això? No? Quines estratègies de mobilització? Aquí realment no tinc, des del confinament, és a dir, des d'allà, no? No tinc respostes molt clares i això és una pregunta que em feia algú per l'espai que vau habilitar a l'ODG. Hem de centrar la defensa de drets civils i democràtics i, per tant, no caure en el discurs bèl·lic que ens donen des del govern ni en el marc securitista i policial que s'està donant. Això s'ha de revertir de forma molt important. Aprofitar l'escolta. Algú parlava de la batalla ideològica, tot i que la de batalla jo mateixa em contradic, no cau en el discurs bèl·lic, però és a dir, mai abans hi ha hagut
tanta necessitat de respostes i tanta gent escoltant. I, per tant, davant d'evidència del col·lapse d'aquest capitalisme globalitzat i financiaritzat, hem de ser capaces de donar respostes, articular aquests discursos a través dels mitjans de comunicació crítica que existeixen, però també ocupant espais de comunicació mainstream. I en aquest sentit, doncs, cal estratègies dins d'aquests espais de moviments socials per fer això, no? Per tenir una mena d'estratègia comunicativa de que aquestes són alternatives possibles i necessàries, no? I en aquest sentit, doncs, donar suport a aquests espais de resposta comuna que deia el Jaime, com el pla de xoc, però també les xarxes veïnals de suport, com us deia, no? El moviment feminista replantejant o plantejant espais de debat online. A nivell de deute s'està muntant una campanya global per demanar la cancel·lació dels deutes als països del sud, com van fer fa molts anys, i en aquest sentit posar l'èmfasi en l'internacionalisme i la necessitat de que no només ens centrem a salvar-nos nosaltres, no? No només ens mirem al malic, sinó que sobretot actuem de forma solidària amb la resta dels pobles, ara més que mai. I amb això ja he acabat, i perdoneu que m'hagi allargat molt. Moltíssimes gràcies, Yolanda. Llavors passo ara la paraula a la Blanca, que s'està ocupat de les vostres preguntes i que ens transmeti ara les vostres inquietuds. Blanca, endavant. Doncs moltíssimes gràcies als dos. S'ha de dir que heu contestat moltes de les preguntes que inicialment s'han fet a través dels formularis i del PAD, inclús algunes també de les que s'acaben de fer a través de la plataforma Zoom. Tenim uns poquets minuts per mirar a veure si ens podeu contestar algunes. A veure, en relació al pla de xoc, s'han fet com diverses preguntes en relació a com ens podem organitzar per impedir que el poble i la natura paguin el cost d'aquesta crisi i més aviat aprofitar el moment per imposar transformacions ecosocials radicals, no? És a dir, com podem construir un pla de xoc que tingui en compte les necessitats més immediates i que també ja estiguin construint i pensant en un canvi estructural, entenent que el pla de xoc ja està incloent aquestes propostes a un nivell més d'un canvi sistèmic. Llavors, si ens podeu doncs, llançar algunes idees, heu explicat de manera extensa la vostra proposta d'alternatives, però com seria el repte en aquest sentit en relació al pla de xoc social? Sí, en relació a això, cal tenir en compte que el pla de xoc, com a campanya, s'està convertint a poc a poc en una espècie d'espai de coordinació, però porta molts pocs dies i tingueu en compte que no hi ha un programa molt acabat. És a dir, sí que s'han construït una sèrie de propostes, però per anar definint el programa calen bastants debats i el procés és lent, evidentment, perquè hi ha moltes organitzacions i això fa que ara mateix, per exemple, sobre algunes qüestions hi ha posicions molt diverses. És a dir, sí que és veritat que d'entrada va haver-hi una sortida forta amb uns, diguem-ne, amb els eixos columna vertebral del pla, però clar, és una cosa també molt de la gent que vol canviar el món, no? Que quan entres en el detall està una mica el diable i allà és on cal acabar de promoure un programa millor, més sofisticat, diguem-ne. I també és veritat que, ho dic perquè moltes de les preguntes que he vist, que després he pogut accedir-hi, anaven molt en aquesta línia, no? Que realment la gent demana unes coses que jo també, com que avui estic una mica en representació del pla, no puc, no opinaré perquè estaria dient al final la meva opinió i no la de les més de 200 organitzacions que hi són. Potser la Yolanda té més llibertat en aquest sentit. Jo, si em deixeu fer un petit comentari respecte a això, ho faré en forma d'anècdota. Jo he estat a Haití, no? I després del terratrèmol, recordo entrevistant a una persona que havia treballat en una ONG en l'acció humanitària just després del terratrèmol de 2010, que és una situació de crisi humanitària, em deia, un dels errors més grans que hem comès
ha sigut no vincular l'emergència amb la reconstrucció. Perquè les estratègies que poses en marxa durant l'emergència, d'alguna manera et condicionen quina possible reconstrucció tindràs o no, no? I en aquest sentit, penso que, per exemple, des del pla de xoc, encara que sigui de forma no pensada o no explícita, ja és una mica així, és a dir, que si s'està posant sobre la taula la necessitat d'una renda bàsica o la necessitat del dret de prioritzar el dret a l'habitatge, doncs ja és aquesta línia, no? Però, en canvi, si tu mires a les mesures del govern i es prioritza el suport a certes empreses o a certs sectors, doncs això ens indica cap a on haurà d'anar. Per tant, sí que hem d'intentar, o com a mínim aquelles persones que potser tenim una mica més d'espai, tractar de fer aquest vincle, no? Perquè sí, perquè és important, no? On posis els diners ara, a nivell de l'Estat, doncs marcarà quins sectors estaràs rescatant de cara al futur, no? I si aquests diners es posen en el sector agroecològic per poder alimentar la gent que està confinada i no es posen en salvar la banca o les asseguradores, doncs, òbviament, això marca, no? També hi havia una pregunta en relació a les estratègies. Deia la persona participant que la crisi de 2008, amplis sectors de la societat van identificar els responsables i assumir el missatge no és una crisi, és una estafa. Amb l'estat de xoc, després de setmanes de confinament i bombardeig mediàtic, és fàcil que la població assumeixi que el Covid-19 és la causa i no el desencadenant de la crisi, no? Quines estratègies creus que ens poden ajudar a guanyar el relat, no? Ja com molt de neguit, s'han fet moltes preguntes en relació a aquest tema. I també sobre com fomentar la participació i organització en la lluita pels drets socials amb incidència política en períodes de confinament, no? Heu desenvolupat moltes idees en relació a les alternatives, però ja es fa com molt èmfasi de com fer-ho en un estat de confinament. Doncs no sé si ens podríeu esmentar algunes idees que tingueu en relació a això. El tema del relat i el tema de com organitzar-nos en períodes de confinament. Jaime. Què digueu des de la dinamització? A mi em sembla que, a pesar de que, com deia al principi, com s'ha dit també després, a pesar de que en moments de xoc governs, especialment governs neoliberals, han arribat a aplicar teràpies duríssimes contra la població, ara mateix estem en un moment molt interessant on el sentit comú canvia molt ràpid, molt, molt ràpid. Hi ha molta gent... O sigui, mira, una anècdota, molt ràpid. O sigui, estàvem... Ara crec que ja ho puc dir obertament, era una mica secret fins ara, però vam estar 3 mesos treballant per treure un decret que regulava els preus del lloguer i ho teníem a punt. I va esclatar aquesta crisi, per tant, clar, o sigui, tot d'una, regular el preu del lloguer sembla una cosa absurda. O sigui, estem parlant de suspensió del pagament del lloguer i, de fet, ara mateix, demà hem convocat una vaga de lloguers on convidem a tothom que està afectat per la crisi a deixar de pagar si l'arrendador no negocia una reducció del lloguer. El mateix amb la renda bàsica universal. Avui hi ha un article a El País de Toni Roldán, que és una mica un dels influencers econòmics era un dels influencers econòmics de Ciudadanos, dient, o sigui, a favor de mesures orientades cap a una renda bàsica universal. Aleshores, jo crec que hem de ser, sobretot des dels sectors més transformadors, audaces, i plantejar mesures realment valentes i que vagin més enllà, inclús de... O sigui, d'alguna manera hem de surfejar el sentit comú, que ja està començant a canviar, però ho hem de fer amb audàcia. I això passa per inventar. I també no només inventar des del discurs o del relat, com s'ha comentat, o des de les idees, sinó també des de les estratègies. Per exemple, nosaltres hem fet això de la vaga de lloguers. Sabem que és molt complicat. No s'ha fet mai a la història una vaga telemàtica on et poses en contacte amb tots els llogaters per correu electrònic. Normalment s'han fet bloc per bloc, barri a barri,
Igual que les vagues de les fàbriques o de les empreses es fan amb una assemblea a mà alçada, doncs aquí fem mà alçada per Telegram, no? Bueno, tot és una mica... I, per tant, hi ha un grau d'incertesa molt gran perquè el repertori d'estratègies ha d'adaptar-se a aquesta nova situació. Però sí que és veritat que, per exemple, mencionava la vaga de lloguers perquè fins fa poc era impensable i ha estat molta gent que no està organitzada, que no fa activisme, que ha dit, no, hosti, jo deixaré de pagar, em nego a pagar, com és que no esteu declarant aquí la suspensió o no esteu convocant a la gent a no pagar el lloguer? O sigui que jo que estic al sindicat de llogateres, ens ha vingut en molts casos des de fora també aquesta demanda. I d'alguna manera crec que també estem en un moment en què, a pesar de que estem confinades i confinats a casa, estant a casa podem implementar o desplegar estratègies de desobediència directes amb l'Estat o amb el món privat factibles. Per exemple, el rebut de la llum o de l'aigua. Això no seria la primera vegada que es fa, deixar de pagar el rebut massivament si Agbar ens segueix escanyant. No? Si segueix exigint els pagaments que avui encara exigeix. És veritat que s'han pres mesures pal·liatives davant dels possibles talls del subministrament. S'ha evitat que les famílies més vulnerables no puguin patir talls. Però què passa amb les famílies no tan vulnerables que cada cop veuen com tenen l'aigua més al coll o que consideren des de fa temps que pagar el rebut de l'aigua a una empresa, a una multinacional com Agbar, tal i com ho estem fent fins ara, és injust i és insostenible? Doncs segurament també s'obre l'espai per pensar no només estratègies defensives, sinó actives. També s'ha de fer amb intel·ligència, perquè el poder econòmic es mou molt bé i ràpidament ells saben com respondre, i una de les coses que hem d'evitar que facin és dir que ja està aquí l'esquerra antisistema o els radicals, aprofitant un moment d'emergència, un moment tan dur per la ciutadania, de crisi sanitària, per ficar la seva ideologia i les seves propostes. Per tant, d'alguna manera, com sempre, hem d'avançar en el relat i en les idees i en les estratègies, però surfejant el sentit comú que va canviant i crec que podem incidir i que hi hem d'intervenir. Perdona si interrompo, però abans de marxar, això és només un apunt de la tècnic, teniu un link sobre una avaluació. Seria supermaco si podeu respondre a aquestes dues o tres preguntes. És super curtet. Ja està, gràcies. Jo res, insisto. És un quart de vuit, per tant, penseu que ja serà una mica la intervenció de tancament. Jo crec que està bé que acabem amb les estratègies. Llavors, Yolanda, perquè ho tinguis en compte, que serà ja la intervenció de tancament. Sí, en realitat és insistir en el que ja ha dit el Jaime, però crec que és un moment per ser audaces i valentes, ell ho ha dit perfectament, fins i tot més del que ens pensem. És a dir, que aquest sentit comú evoluciona molt ràpid. Crec que els poderosos també veuen aquest, diguem, aquest col·lapse econòmic. L'anècdota meva és la de la setmana passada, no? Nosaltres estàvem plantejant una estratègia a nivell global per demanar, no?, una moratòria en el pagament dels deutes, i surt l'FMI dient, demanem una moratòria en els pagaments dels deutes, i van dir, bueno, doncs nosaltres haurem de demanar més enllà, no? És a dir, que realment ells estan veient la gola del llop i per tant és un moment per demanar el cel, no?, d'alguna manera, per reclamar el cel. Amb això, no?, amb estratègies de desobediència, amb paciència, amb organització des de casa. Jo insisteixo també, nosaltres estem confinades, però les companyes d'Argentina, Xile, Àfrica subsahariana també comencen a estar confinades, i per tant també és un bon moment per rearticular xarxes a nivell internacional, o almenys aquesta ha sigut la meva experiència al llarg d'aquesta última setmana, i em sembla que són importants aquestes estratègies a nivell internacional, que segurament ens queden molt lluny, però vull insistir. I després no oblidar-nos de les xarxes que existeixen. És a dir, que ens podem recolzar en xarxes comunitàries que existeixen en els barris, en entitats socials,
que fa molts anys que treballa en això, no? Comunitàriament en el territori i que, no? I vincular aquests moviments socials potser, no sé, podria dir més ideològics, amb aquestes xarxes més locals, que són les que estan treballant també més a prop de la gent que patirà més l'impacte d'aquesta crisi, no? En aquest sentit, aquestes aliances, com la del pla de xoc, són importantíssimes, no? No sé, veig que hi ha moltes preguntes també, no? Però és molt difícil respondre les altres preguntes. Sí, ens disculpem amb totes les persones participants perquè no hi ha hagut temps de poder contestar-ne moltes, però crec que sí que ho haurem de deixar aquí i que sapigueu que el webinar es pujarà al YouTube en breu, en quan pugueu. I moltes gràcies a les dues, no? Al Jaime Palomera i a la Yolanda Fresnillo i a tot l'equip de l'Observatori que ha estat organitzant el webinar. Sí, també per part meva, moltes gràcies als ponents i a totes vosaltres per participar en la sessió d'avui. Hem sigut 125 persones, això és molt, i esperem que us hagi servit per entendre millor el context polític i per crear aquesta xarxa i estratègies per afrontar aquesta crisi de manera justa i tot explicades, no? I el que deia la Blanca al principi, us esperem el dimarts vinent, el proper webinar ODG, que tractarà la problemàtica de la financiarització de la salut, les privatitzacions i propostes d'un model sanitari alternatiu. Rebreu més informació en breu, via correu electrònic i a través de les nostres xarxes socials. I recordeu també que rebreu un mail amb el PowerPoint de la Yolanda, d'acord? I si en cas que n'hi hagi més dubtes i més preguntes que sentiu que no us hagin respost durant la sessió d'avui, em podeu fer-me també a mi arribar a aquestes dubtes. I abans de marxar, un punt, sí que si us agrada la feina que fem a l'ODG, i si voleu donar suport a les nostres activitats d'anàlisi crítica i d'incidència política, podeu fer-ho socis també o donar donacions puntuals. És superfàcil, és només entrar a la pàgina web nostra i fer clic sobre donacions, oferta soci, omplir el formulari i ja ens posem en contacte amb vosaltres. I amb això us deixo una molt bona setmana i molta força i molts ànims a tothom. Moltes gràcies. Moltes gràcies a totes. Moltes gràcies igualment. Ha estat un plaer, de debò. Seguiu sí. Perquè aquests webinars, la veritat és que jo crec que vindrà el següent, per poc que pugui, i serem, no? Molt bé. Gràcies. Molt bé, gràcies. Gràcies. Gràcies, gràcies a totes.